Doncs jo sóc l'Anna Carné, coordinadora del projecte Plantés. Perdoneu la fonia, però a més de coordinadora d'aquest projecte sóc mestra en un projecte d'art amb l'Escola Municipal de Música de Sant Feliu de Llobregat. Són projectes que són molt motivadors però també molt esgotadors, també s'ha de dir. Espero que la fonia no us faci avorrir el que he d'explicar. Primer de tot volia posar-vos aquest article 27 de la Declaració Universal dels Drets Humans. Fixem-nos sobretot en el principi del tota persona té dret, no? Hi ha tot de documents oficials que van en aquesta línia, com l'Agenda de Seül, el Full de Ruta per a l'Educació Artística de la UNESCO. Són documents que ens han servit de base, de punt de partida, amb l'associació ConArte Internacional, des d'on és el projecte aquest Plantés, perquè són documents que trobem que no són, bueno, que no és molt real, no? Que no és tota persona que té dret, i a través de l'associació i sobretot amb aquest projecte Plantés, doncs intentem arribar a molts centres públics, moltes escoles, molts instituts de zones, bueno, ja són centres que ja tenen aquesta etiqueta d'alta complexitat, no? Que ja és algo que ja marca terriblement, però nosaltres tenim una especialitat, bueno, unes ganes d'anar-hi cap a aquests centres, perquè és on bàsicament no tothom té dret, no? En aquest accés a la cultura o en aquest accés a l'educació artística. Llavors, segueixo. Aquests, per exemple, són uns alumnes del planter de dansa de l'Institut Salvador Espriu de Salt, alumnes d'en Jandro, que després us explicarà què fan ells. Passo als eixos principals del projecte Planters, que aniré explicant ara d'un en un, però són la normalització de l'educació artística, la formació del professorat, l'avaluació d'aquests processos i la visibilització dels planters. I aquest és un planter d'ukeleles a l'escola Pous i Pagès de Figueres, al barri de Sant Joan, que és un barri que segurament moltes vegades heu vist al Telenotícies, no per motius pedagògics ni artístics. Llavors, la normalització de l'educació artística. Què vol dir normalitzar? Per nosaltres és posar en diàleg aquest món educatiu i l'artístic, no?, que comentaven diverses persones al llarg del dia. I ho fem a través del teatre, de la música, de la dansa i de les arts visuals. Això vol dir que treballem en horari lectiu, és a dir, per qualsevol persona, o sigui, ens acostem en aquesta tota persona, en aquest dret, no?, universal, i estem regularment a aules de primària i a instituts, amb projectes de mínim 2 anys. Actualment estem en un cicle de 3 anys, perquè això depenia d'un finançament privat que ens va arribar, però en teoria estem en projectes de mínim 2 anys perquè creiem que aquesta és la durada mínima perquè sigui un projecte realment transformador. Llavors treballem amb equips mixtes, és a dir, no és un artista que ve i fa el seu projecte i deixa, no?, el professor de banda, com comentava, sinó que treballem conjuntament. De fet, tenim una hora de coordinació prèvia a la classe on preparem la classe conjuntament. Evidentment, via mail es fan moltes coses abans d'arribar al dia de la classe, però tenim aquesta hora no només per afinar instruments, preparar els espais, sinó que és per parlar de com va anar la sessió anterior, de què farem en aquesta, i això, clar, és una implicació, una complicitat que creiem que és un dels motors d'aquest projecte. Llavors, estem parlant actualment en aquest cicle que estem ara, no us ho he dit abans, però fa 5 anys que està engegat el projecte Plantés, i en el cicle actual som 500 alumnes, són 2 instituts, 8 escoles de primària, tenim 12 mestres ConArte, 12 artistes educadors, i són 17 mestres de centre. Estem a Figueres, estem a Sant Feliu de Guíxols, estem a l'Escala, a Salt i a Girona. En alguns d'aquests centres hi ha Escola Municipal de Música i treballem conjuntament, però en altres, com Figueres, per exemple, no n'hi ha, i som una associació, doncs, que a vegades, doncs, no tenim accés a plataformes com, no sé si l'ARAT al final podem entrar o no, però clar, no som una escola municipal, sinó que som una associació externa, no?, diguéssim. Llavors, aquesta combinació, no?,
d'escoles municipals doncs no es pot fer, però es fa amb artistes locals o amb entitats locals. No? Figueres, per exemple, els planters de dansa es fan amb una companyia professional de dansa que es diu Agitar, i ells són els que s'encarreguen de fer la part docent. No? I llavors una altra gran pota del projecte és assistir a espectacles. En el cas dels planters de Salt, que són molts, tenim la sort de comptar des del principi amb la complicitat del Festival Temporada Alta, que després us en parlarà en Jandro, d'un projecte que es diu Atempo, en el qual ens donen una facilitat extrema per accedir a veure espectacles o artistes que venen a l'aula. Sí, però estem parlant, bueno, això sempre d'entitats no públiques en aquest cas, que no, desgraciadament no sempre hi ha escoles municipals a tot arreu, ni escoles d'art a tot arreu. No? Llavors, segueixo. Això, exacte. La formació del professorat és un altre dels eixos que ja ha sortit també al llarg del matí. No? Aquestes hores de coordinació de les que us parlava ens serveixen per aprendre ja junts setmanalment, mestres de centre i artistes, perquè així compartim i complementem els recorreguts de cadascú. Però a banda d'això tenim una banda d'aquestes classes setmanals, hi ha un grup de treball que ens reunim 4 vegades a l'any. Aquest grup de treball està reconegut pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat i és un grup de treball que està bàsicament enfocat a compartir la metodologia, a reflexionar, i venen sempre formadors externs en una part del grup i l'altra és més de reflexió interna. No? I llavors els seminaris, que no dic gaire res perquè ja en parlaràs tu, no, Jandro? Sí. Molt bé. Doncs segueixo. Aquí tenim els alumnes de l'Escola Gegant del Rec de Salt que fan orquestra de corda. Explicar-vos, per exemple, que és en el seu horari lectiu, el planter, però a demanda del primer grup que va acabar, ens van dir que després de 2 anys que no en tenien prou, que ells volien seguir, i que o seguien o feien una manifestació a la porta de l'escola. No? Llavors, clar, davant d'això et quedes bastant fotut i dius, a veure, un moment, ara jo d'on trobo els diners perquè aquests nens i nenes puguin seguir, perquè no és tan fàcil, no? I vam aconseguir finalment muntar una orquestra extraescolar, això ha passat a Salt però també ha passat a Figueres, i en aquestes dues escoles de primària els que acaben un cicle de 2 anys tenen la possibilitat de continuar fent aquestes classes d'orquestra, i no va ser necessària la manifestació en aquest cas. Llavors l'avaluació d'aquests processos, que és supernecessària evidentment, per, ja sigui per anar a ensenyar una mica què fem i com ho fem, però per demostrar que són projectes que funcionen, que a vegades no és tan fàcil explicar-ho amb números. Nosaltres partim de fer unes enquestes, llavors també vam acompanyar un documental que podeu trobar en el nostre canal a YouTube, que és Art Internacional, es diu Primer Cicle, i allà veureu tot el que complementen els números i estadístiques d'aquestes que, bueno, a mi em costen una mica. Estem allà acabant de trobar quin mètode d'avaluació és... Bueno, busquem fórmules constantment perquè és una cosa que no és gaire fàcil d'avaluar. Llavors, ja arribem al final. I l'última branca important del projecte és la visibilització de què fem i com ho fem. Quan acabem aquests projectes de 2 anys, sempre hi ha una producció darrere. Aquí teniu una... En Santi Serratosa també va ser... va formar part d'aquest... El primer videoclip que vam fer va ser amb una cançó d'en Guillem Roma, amb en Santi Serratosa, amb la Marta Roma, amb la germana en Guillem, que van estar treballant a les aules, que van estar fent una cançó conjuntament, i llavors aquí hi ha els 500 alumnes del primer cicle. Vam fer un segon videoclip amb la Rosó Sala, una cantautora de Roses, que vam treballar al llarg del curs en els diferents planters, tota la temàtica dels refugiats. Vam treballar-ho a l'aula des d'un espai més reflexiu, però després des d'una banda més artística. Van crear ells la lletra d'aquesta cançó, i aquí són només els planters que acabaven aquell any, que són de Figueres i de Sant Feliu de Guíxols. També no us els poso, no hi ha temps, entreu a YouTube, són preciosos. Espero que els disfruteu. Un altre, bueno, després estem també amb el Cos Escola, que tampoc us en parlo, que us en parlarà en Jandro després. Sí, no? Tens 10 minuts, eh?
Llavors, bueno, és això, és ensenyar què fem, és treballar en xarxa, no? Com moltes, no? També moltes persones heu estat dient aquest matí, treballem en projectes europeus, estem amb l'Interreg Poctefa, amb diferents projectes, amb ganes d'engegar un projecte euroregional, també en Perpinyà i en Palma de Mallorca. Bueno, que això, que estem aquí, que és connectar-se, que és fer xarxa, que és fer-se veure, fer-se imprescindibles, no? Al final. I ja està, només dir-vos doncs, que podeu trobar més informació. Bueno, aquests tornen a ser els de Figueres, que són fantàstics. Que això, que ens trobeu a Facebook, a Instagram, a totes les xarxes que vulgueu, Con Arte Internacional, si voleu saber més coses. Que 10 minuts és molt curt per explicar tantes coses. Doncs això, que moltes gràcies.